que la ciutadania tornés a dotar de credibilitat allò que els nostres representants dels tres estaments de la democràcia, és a dir, del legislatiu, de l'executiu i del judicial, clarament diguessin el que fan, el que tenen i el que deixen de tenir. És a dir, seria com una mena de democràcia de codi obert, que a més fos permanentment públic, de manera que qualsevol ciutadà, qualsevol ciutadana pogués tenir accés a les dades que allà s'hi constessin. Això voldria dir que hi havia milers d'ulls posats a sobre de quina és l'estructura de la nostra democràcia, quines són les propostes que hi fan i quins són els diners que s'hi belluguen. I milers d'ulls posats a sobre d'això el que evitarien serien casos de corrupció, perquè hi hauria molts ulls vigilant allà. Però inclou, bàsicament, insisteixo, els tres poders, el legislatiu, l'executiu, el judicial, inclou tota la informació, de manera que les dades siguin públiques, pretén incloure les estructures fins al detall de les administracions, els projectes que desenvolupa i els diners i les despeses que es dediquen a aquests projectes i els sous, el patrimoni, els complements i les pensions de totes les persones que tenen un salari o una compensació de les administracions públiques. A tots els nivells, és a dir, des del govern de la Generalitat i el Parlament de Catalunya fins als nostres ajuntaments. I un primer pas per el que en diríem la regulació dels lobbies i la transparència dels lobbies, que seria també fer públiques les agendes de reunions de tots els diputats i diputades, de tots els membres del govern i dels alts càrrecs de l'administració. Les reunions referides amb quina persona física o jurídica es troben, el dia, l'hora, el motiu de la reunió. Nosaltres estem compromesos amb això, creiem que aquesta llei és necessària, treballarem perquè sigui una realitat, de totes maneres, com que estem compromesos. Jo avui aquí, malgrat que no hi hagi cap normativa en aquest moment que ho exigeixi, volia fer pública la declaració de béns i patrimonis, diguem, no pas perquè pretengui ser exemple de res, sinó per fer amb fets el que estem demanant en paraules. I a més, emplaçaria els altres caps de llista a que fessin el mateix. No només els caps de llista, sinó a les persones que es presenten a les comarques gironines, que es presenten i tenen opcions de sortir diputats o que creuen que han de sortir diputats, per evitar sospites. Estic pensant ara, per exemple, en el número 4 de Convergència, que està sota sospita per els mitjans d'alguns mitjans de comunicació, doncs té l'oportunitat de fer públic tot el que té i, per tant, de desmentir totes aquestes acusacions suposades que surten en els mitjans i l'opinió pública. Per tant, aquí teniu aquesta mena de striptis econòmic meu. És el que consta aquí, més, com posa al final, no sé si ho diu, el sou, el meu sou és el sou d'un professor d'institut, que això sí, té bastanta antiguitat, fa 40 anys que cotitzo a la Seguretat Social i tinc uns quants trienis i sexenis. I a part d'això, allò, mis manos, mi capital, seria aquell famós lletreure que teníem en el PSUC fa molts anys.